Bueno, res, jo explico en dos minuts què és el Casal, per si algú no ho coneix. És un projecte autogestionat, és un projecte que tenim bar i a més formen part són col·lectius. El bar està obert des de dimarts fins a dissabte. Aquí hi ha 5 col·lectius, aquesta és la sala de reunions. Hi ha una coral, un col·lectiu feminista, un col·lectiu d'estudiants, Endavant i la CUP. I bueno, que és un espai, ara estem amb obres aquí, per això està tot una mica desendreçat. I bueno, l'utilitzem per fer xerrades, fàcil de vídeos i res. També hi ha una comissió d'activitats, si algú té alguna proposta ens pot fer arribar la proposta al correu activitats.setetdefoc@gmail.com. Això. Comencem amb la xerrada. Moltes gràcies. Benvingudes i benvinguts tots a la xerrada de Sia, justament dissabte sant, a certa de glòria, no sé ben bé com es diu. Bé, presentem com a apostatar, perquè sembla ser una cosa fàcil. En algunes festes, per exemple, reivindicatives, hi ha impresos com aquests per apostatar, la gent els omple, els entrega a l'organització i es pensen que amb això ja està. I malauradament no està, és una mica més meticulós i més entretingut. Per això no hi hem explicat una mica bé, no? En principi, apostatem cadascú té els seus motius, no? És a dir, apostatar a anar a l'Església Catòlica, la majoria hem estat batejats sense que ens hagin demanat el parer, i aleshores hi ha un moment en què o deixes de ser-ho o no. Nosaltres... Hola, Roser. Hem apuntat alguns motius, cadascú tenim els propis, naturalment, però hi ha una sèrie de motius generals que sí que ens afecten a tots i que... i a totes, i que segurament ja són suficients, no? Després hi haurà els particulars. Però un dels primers motius és el concordat firmat per l'Estat espanyol i la Ciutat del Vaticà, que és una mena de contracte. Bé, la Mònica us ho explicarà millor. Sí, no, estava molt bé encaminat. És això, senzillament, és un contracte que fa l'Estat, en nom de tots, amb la Ciutat del Vaticà. Aquest concordat, que ve de Reis Catòlicos i... Sí, nosaltres només hem trobat aquests documents del 1700, 1800, és a dir, es va renovant cada tant, aquesta mena de coses. Doncs atorga diversos privilegis a l'Església. Entre ells, que no només són econòmics, aquests ja també ho sabem, sinó que també sobre l'ensenyament a les escoles, la presència de l'Església a l'exèrcit i tot això. Un de... aquí anem passant, crec que n'hi ha... bueno, això són les pàgines, eh? L'any 55, encara en ple franquisme, en l'heu concordat entre la Santa Sede i Espanya. Aquí hi ha... la Constitució, em sembla que encara no s'ha votat, és l'any 80, no? Constitució? El 78. El 78, doncs mira, just l'any següent es votava, vull dir que és igual si hi ha democràcia, si hi ha dictadura, i ens segueixen cobrant la cosa. I l'últim concordat signat és en Zapatero. Que aquest, el del Zapatero, que va ser la forma Espanya Laica i tot això, i semblava que, bueno, com una llavors cantada, doncs no, el Zapatero no només va signar i continuar el concordat, sinó que va ampliar la subvenció directa a l'Església a través de, no només d'IRPF i tot així, sinó amb diners. I ni més ni menys que la quantitat que reben cada any per part nostra són 11.000 milions d'euros per sucar l'únic. O sigui, que més enllà del que deia l'únic, no? Que cada un pot tenir els seus motius de creure en Déu o no, hi ha uns altres que són duríssims, que són 11 milions d'euros. 11.000 milions d'euros, que tot això cal sumar-li el que no paguen lloguers de les cases, de les vendes que fan no passen per l'Hisenda... Les herències no paguen res... Les entrades que fan cobrar les esglésies i els museus que tenen no els declaren... Vull dir que és... No paguen impostos. Sí, és duríssim. Però hi ha un punt amb aquest concordat que és interessant, que és, que surt al final, que és quan l'església, o sigui, es responsabilitza o diu que farà, declara en aquest concordat que serà, bueno, que el més aviat possible, amb una qüestió de 5 anys o una cosa així, doncs aconseguirà autofinançar-se. I bueno, doncs clar, Zapatero ja fa bastant que va marxar i no, ja continua sense autofinançar-se. O sigui que tot aquest contracte, la part de l'Estat sí que es fa, vull dir, ells cobren i tot això, però la part que ells estaven compromesos, que és la d'autofinançar-se i poden, doncs no la fan. Només la signatura del concordat ja seria prou motiu com per deixar-ho i que deixessin de signar aquest contracte, però és que a més hi ha altres raons, com per exemple que
venen les nostres dades, és a dir, ens tenen tots els nostres dades quan naixem, el dia que naixem i tot, perquè estem batejats, estem en un registre. I les venen o les intercanvien amb els mormons de Utah, no? I dieu, per què això? Bueno, doncs perquè els mormons tenen aquesta cosa de que volen el registre de tothom que es mora, perquè aleshores ells diuen que tenen molts mormons, no? És una mena de cosa estranya. Sí, aleshores, l'intercanvi va ser, nosaltres us escanegem tot el vostre registre i a canvi ens doneu les dades. I sí, sí, l'Església Catalana, en aquest cas, si va a venir, tenen totes les nostres dades escanejades, gràcies als mormons, però a canvi nosaltres estem registrats als Estats Units. És un altre motiu per dir, jo no vull que em registrin, jo no vull que els mormons em comptin com a un més quan sigui mort, no? Per exemple. És a dir, com aquestes n'hi hauria moltes, no hem tret aquestes característiques, però hi hauria altres raons generals. Després hi ha les raons personals, aquí no es veia la foto de la meva comunió. Aquí no les fotos de la nostra comunió, la meva la vaig penjar per no sortir. Aquí dèiem les nostres raons personals, perquè també està bé que no només parlem de lo general, sinó de lo personal. En el meu cas, ja estic a la foto, jo vaig acabar fent la comunitat i cap de pocs anys ja era ateu, no? Ja vaig decidir que era ateu. 13 anys ja vaig decidir que era ateu. Amb la qual cosa no estic confirmat. Jo entenia que si no confirmes que vols seguir sinó l'Església Catòlica, això ja valdria per sortir-te. No. Segueixes sent catòlic malgrat tu no et confirmis. A la qual cosa, diguéssim, no sé per què serveixen els seus sagraments si no és justament per regalar l'ordre d'entrada i sortida, no serveix per això. Molt bé, és com fer-te d'una revista i si tu talles la subscripció, segueixes rebent la revista tota la vida i seguiràs pagant, encara hi duies i ja no ho sé, no? És el mateix. Bé, en el cas que cregués, ja és perquè no crec en Déu, no crec que existeixi, però en el cas que cregués, a més, jo sóc gai, i naturalment formar part d'un club que no t'accepta tal com ets és d'una absurditat i una incoherència abismal, malgrat que hi ha molta gent, que tots coneixem, gais cristians. Només cal veure el processó de Setmana Santa, que és d'un homoeròtic, que és d'un gos. I no m'ho invento, no m'ho invento. Si vols pitjar, sisplau. Aquest és el pòster de l'any passat, de la germandat del nostre Jesús, Pare de la Passió. Molt bé, veieu aquest tiarro, per entendre'ns? Fem una comparativa amb un pòster d'una discoteca gai, no surt. Sí. Veieu que té un cert paral·lelisme, és a dir, no negareu que hi ha un component homoeròtic. Sí. I no només un component homoeròtic de tiarros musculats, si veieu el pas aquell en què fuetegen el Crist, els dos que fuetegen són de Ruir, com a mínim, no? Del Donato, saps? El Donato, aquell home. Molt bé, doncs no només això, sinó que també té un punt de merquitisme, per entendre'ns, o d'efeminament, no? Només cal veure el cardenal Cañizares amb la seva capa comparat amb l'ADD. És un punt fins i tot de transvestisme. De transvestisme, en aquest cas. I no cal anar tan lluny al Cañizares. Aquí a Tarragona també tenim una plometa considerable. En l'arquebisbe de Tarragona, amb aquest titular. Dice que los gais no son adecuados para la sociedad. És a dir, que només amb això ja diré prou motiu com per dir, doncs jo sí que crec, però vull marxar d'aquesta societat que no m'accepta tal com sóc. No només això, sinó que a més t'insulten. El segon del papa Ratzinger, que es deia, un cardenal que es deia Tarsicio Bertone, va fer una manifestació que és aquesta. Els casos de pedofilia catòlica no tenen res a veure amb el celibat, tenen relació amb l'homosexualitat. Amb aquesta afirmació, no només negava totes les nenes abusades, és a dir, l'abús heterosexual també existeix, i ell, com si no existís, sinó només parla del celibat. I perdoneu, però el celibat jo crec que és l'única relació sexual que hi ha. És a dir, no practiques res. Aquesta sí que és una veritable relació. I en canvi ells es permeten aquestes manifestacions. La seva posa també és una mica de prometa, però en aquest cas ens consta que era hetero, que torna. Bé. Sí. A partir d'aquí diguéssim, és a dir, que jo personalment encara tinc molts més motius per marxar d'aquest club, que no només m'accepta, sinó que m'insulta sovint. Sí, sí, ets d'acord. En el meu cas, doncs, tu m'ho has plantejat una mica d'aquí quan jo feia quan hi ha comú, no és una mateixa. Doncs aquí, jo quan vaig fer la comunió, ja que t'has de confessar, perquè tot s'ha fet, però la primera comunió, però tu ja vaig mentir, confessant-me, però ja ets, bueno, a veure si és veritat d'això. Vaig mentir, tada, molt nerviosa, i després quan vaig sortir de l'adaptació vaig sortir a la porta i vaig pensar, bueno, en teoria hi ha d'haver l'infern.
No us van dir, jo ara aquí me'n vaig directe a la porta i no hi havia el pati, estava tot normal, però tot a mi, sobre, ningú em va fer res, cap cara rara, em vaig dir així i dic, bueno, això no quadra per allò. Això, quan jo vaig ser tan regada, m'ha passat molt, molt bé, però després va venir la confirmació i com l'Oriol ja la vaig fer. I això que jo soc un poble, i així com a Tarragona, si no ho tinc mal entès, havies estat dos anys, un curs i unes classes i de tot, allà al poble, en un cap de setmana, o quatre dies. I llavors, doncs, clar, tothom era, oh, hem d'aprofitar l'ocasió. I jo ja em vaig negar amb profunditat també a fer la confirmació perquè no tenia res de tot això. A més, com a dona, tot aquest col·lectiu, aquesta secta, està molt en contra de moltes coses que nosaltres defensem. O sigui, tot el tema de l'amor, tot el tema de les malalties del SIDA, l'ús dels condons... Tot això és una cosa que com a dona no els podem acceptar. I llavors doncs, aquest també va ser un altre motiu més que s'afegeix amb aquesta llista. No forma part d'aquesta secta. I llavors a partir d'aquí doncs, bueno, vam començar a fer el procés, que en diem com renegar de l'Església Catòlica. Renegar sembla que sigui que l'insultis, no? Com renegar de l'Església Catòlica. Renegar renunciar també, diguéssim, a ser... Apòstata, comencem per la definició, és aquell que renega públicament de la fe que professa amb la qual està caducat. Hi ha la definició que fa el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, que és una definició antiga, cada l'any 32, del Fabra, que diu això: acció d'abandonar algú la religió en què ha nascut per professar-ne una altra. Nosaltres ho hem tatxat perquè això està de molt bé completament. Nosaltres hem marxat per no ser res. És a dir, per ser catalans. Però no ser catòlics. És a dir, que imagina, hi ha que encara no ho han actualitzat. No valdria la pena que renovessin una mica en aquest aspecte. Sí, i a més aquí és interessant perquè quan destaca la fe, que n'hi ha d'altres que a vegades destaquen que la nega està Déu. Llavors, en veritat és més la ideologia. En aquest cas, nosaltres, més enllà també de la fe o de Déu, que aquí cada un també pot dir la seva, ser apostatar és l'única solució que tens per no formar part de l'Església Catòlica. Perquè no et comptin d'aquest col·lectiu. Ara, vull dir, pots tenir o no fe o creure en un Déu o en un altre, o en 10.000 o en el que vulgui, en els extraterrestres, llavors. Però per sortir d'aquest grup has d'apostatar. Hi ha molta gent que es coneixem, segur que diuen no, jo com que no hi vaig, jo no crec, jo ni participo, per tant a mi em compta ni tant. I en realitat no és això, et compta ni igual. Et compta ni igual. Pots haver deixat de ser practicant i no sentir res, però sobre el paper seguim sent catòlics, fins que no apostatem. I malgrat apostatar, a vegades no serveix per res tampoc. Ho acabarem d'explicar. En tot cas, és una invitació a aquesta xerrada a ser coherents cadascú amb els seus principis. Si som catòlics endavant, doncs ara sortia a passejar aquí, d'escolar. Però si no, doncs val la pena iniciar els tràmits, no? Hi ha una cosa important amb apostatar, que és la meticulositat a l'hora de fer els passos, no? Perquè quedi constància de l'apostasia a tot arreu, on ells tenen constància dels nostres noms, no? Hi ha dos tràmits a fer en general. El primer seria sol·licitar la baixa al bisbat o l'arquebisbat amb aquesta declaració que n'hem tret una, que és en català, a internet n'hi ha 30.000 milions de fórmules més llargues, més curtes, més tal i qual, aquí n'hem imprès algunes per si voleu. Això s'ha d'ajuntar amb el DNI i la partida de naixement opcional. Per què la partida de naixement? Jo la meva apostasia la vaig ajuntar perquè consta el número del llibre, el tom, la pàgina, etc. I aleshores és més fàcil, per ells. Miren i tal, si han de buscar, potser s'entra de la cosa i no ens tracten de més. És a dir, que si tenen la partida, el més afegir-ho, no? Molt bé, s'ajunta això i s'envia per correu certificat, que són aquests papers roses, a l'arquebisbat. Aquest és el de la Mònica, veieu que s'envia el senyor Pujol Bolsells, Jaume Pujol Bolsells, plaça Palau, Palau, número 84, i tal. S'envia al bisbat, al bisbat, on hem sigut batejats. Si jo, per exemple, em van batejar a Barcelona, doncs jo he hagut d'anar al bisbat de Barcelona. Que no és arquebisbat, és bisbat. Qui estigui a Tarragona o a Ledaños, doncs ha d'anar aquí. Qui hagi estat a València, doncs a València. És a dir, que el capital de província, per entendre'ns, no? S'envia això amb els papers i s'espera. Jo casualment vaig... Sí, no, no. Al cap d'un mes, que jo no havia rebut resposta en el meu cas, vaig enviar una segona carta certificada especificant, amb els papers adjuntats, fotocopiats i tot, de dir, us vaig enviar això fa un mes i no m'heu contestat. Feu el favor de contestar-me.
I efectivament aquí sí que em van contestar. Si no m'haguessin contestat, amb el segon certificat que vaig enviar, i hi hagués hagut silenci, jo m'hagués vist obligat, i és el que convidem la gent a fer, anar a l'Agència Espanyola de Protecció de Datos, que sempre falla a favor teu, perquè l'Església no té per què fer constar les teves dades si tu no vols. Vale? I en aquest cas tenim això a favor nostre. Si arribés aquí, generalment no s'hi arriba. Però hi ha dos o tres bisbats que no donen mai apostasia a tota Espanya. I aleshores la gent es veu obligada a això i és molt més complicat. A Catalunya, en general, són més... Jo què sé. No sé com t'ha de titular altres, però és que no. Aquestes són més... Va, xiquets, no t'ho veus, ja està. Suposa. Si et responen, a mi la segona vegada em van respondre, et poden enviar cartes com aquesta. Aquí n'hi ha una, aquesta és la certificat d'internet, eh? N'hi ha una de Madrid i bàsicament... Manifiesta su voluntad de ruptura con la Iglesia Católica. Aquest és una mica més complicat, aquí hi ha decreto actus formales, no sé què, tot en llatí, perquè aquest és de Costa Rica. Encara són molt més, diguéssim, barrocs, no? Por decreto firmado por Monseñor tal, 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 libre voluntariado de apostasía, tal, tal, tal. Però en tot cas és el mateix paper. El meu és aquest, en català, un paper sense imprès ni res, que és només el segell, és el que la dona de fet, o l'altra merda seca. I en tot cas diu, data d'avui, atenent la vostra petició, hem procedit a registrar la vostra baixa com a fidel a l'Església Catòlica. I a més, com que jo m'havia queixat al segon certificat, m'envia una taxa i em perdoneu el retard. Amb la qual cosa penses, que mons ho són. No deixen de ser monos, aquest senyor és mort, el que m'envia, si m'envia, mira, quan m'envia, està mort. Però bé, aleshores jo ja tenia aquest paper. I amb aquest paper, al cap de 4 anys, ben bé, vaig dir, me'n vaig anar a la parròquia i me'n van netejar. Aquesta és la qüestió de la... És molt bon procés. Doncs sí, faig un parèntesi aquí. Sí, és molt bon procés. Perquè allò era Barcelona, i Barcelona és pim-pam, el paper sense veure uns cares. A Tarragona és diferent. Tarragona, o sigui, és el mateix procés, però en lloc de rebre ja la carta dient doncs ja estàvem formant part del grup, em van enviar aquesta, que he destacat el que estava allà... Aquesta és una cita que em diuen que si... per estar segurs que sóc jo la que vull apostatar i no la reina del costat, doncs que hi vagi en persona a l'arquebisbat o que vagi a fer un acte notarial. Com surten baratos, doncs em conviden a fer un acte notarial. Aquí destaca una frase molt graciosa. Com que es tracta d'una decisió que considerem de transcendència per a la pròpia vida. Sí, sí, doncs llavors és aquí on em conviden a anar-hi. Aquí, el document notarial. I el document notarial. Clar, però com em va convidar a l'arquebisbat, que no tothom hi ha estat, no vaig poder desaprofitar l'ocasió, la vaig trobar a la secretària i vaig demanar hora, i efectivament sí, sí, m'han donat hora, i vaig tenir una entrevista amb el vicari general, amb el secretari del vicari general, jo la vaig esperar, no? Jo si desapareixo i no surto, estic aquí. Home, perquè poden fer tracte de blanques amb un blanc. No te'n pots enrotllar. Sí, sí, però no m'ho dur. I llavors, és xulíssim, eh? Jo ho normalo que vostè té una només per la visita que em van fer. Perquè clar, al principi ell continua pensant que no estic convençuda, doncs clar, vaig entrar i jo amb moble, però si us veu quin moble, més mal, sí, vols que et faci un pavelló? Doncs sí, perquè clar, com no vol anar al públic i no pots fer visita, em va fer tot un tour, vaig estar allà a la torre de l'arquebisbat, allà amb aquell balconet que es veu llum, doncs allà hi ha un despatx, un de taula, va xulíssim, eh? Tenen tot molt pocs diners, molt pocs diners, molt pocs diners. I sí, vaig estar ben bé una hora i pico, ell intentant-me convèncer, em va començar a explicar tot el que feien a Càritas, tot i tal, com, i jo que no. I al final vaig remetre el que jo ja dic, no, és que jo no vull dir, home, però si mira, jo et dono uns dies més i tornes i... Ojo, lo que... Els resisteixen a ser demanat. Sí, sí, al final li diré que si m'he passat una cosa, m'agraden molt les dones, dic que això no us feia un altre, no, no ho portem bé. I va ser, bé, doncs... Em va fer així i em va donar aquest paper romplet, aquest primer paper romplet. És un certificat de l'entrevista. No és el paper de baixa. Sí, sí. I l'endemà, sense ni correus ni res, ja tenia un disc aquí de passar el rei, ja tenia la carta dient-me... És el segon, aquest dia. Dient-me adéu, adéu del grup. No, és la del costat. L'anterior, és aquesta. És aquesta. Que dius, bueno, no es llegeix, eh? No es llegeix, per aquí ja diu que... Baixa, de la Sèrie Catòlica, no sé què. Que me l'havia apuntat ell perquè estava sota la porta sense sentir res. O sigui, sí, i fora del grup. Aquest? Hola, hola. Hola, hola.
Aquest, diguéssim, és el primer pas, el fet de que l'arquebisbat o l'arquebisbat reconegui el teva baixa i doni paper. Però no s'acaba aquí la cosa, perquè la parròquia on estem tot batejat, la parròquia petita, on estem batejat, hi ha un llibre de registre, on allà també potser com a matemàtic. És a dir, que tenen dos llibres per aquest. Un el tenen el bisbat, que és aquest, ja s'ha donat de baixa d'allà, però tu has d'anar amb aquest paper a la teva parròquia i que et consti. I aleshores els llibres aquests on estem tots registrats, són grans, al costat de les nostres partides de naixement hi ha un apartat que posa notes marginales. I aquí ens apunta una cosa, en aquest el webinar d'internet, s'ha donat de baixa de l'Església Catòlica. I us ensenyo el meu ara també. El meu registre, diguéssim, Oriol Grau, els senyors grans aquí, i aquí t'ho posen, i aquí hi ha un altre detall més ample, que diuen data 28 de juliol de 2010, jo em vaig rebre la baixa el 2006, és a dir, que vaig estar 4 anys, vaig trigar i no passa res. Registra la baixa com a final de l'Església Catòlica d'acord amb el rebut del bisbat de Barcelona. Tiri-li, va firmar, una noia simpatiquíssima, i ja està. I a partir d'aquí jo ja vaig deixar l'Església Catòlica tots els llibres seus, per entendre'ns. Què implica això? Que no em poden enterrar cap cosa, que no puc ser padrí de cap nen. Això m'ho volia preguntar, jo. Vàries coses, no? Sí, no pot ser testimoni de cap casament. Vale. Qualsevol acte que tingui que veure... Sí, que no em puc casar econòmicament, diguéssim, una cosa que s'ha de la Sèrgio, que no seria estúpid, també. Però vaja, que ja em diràs tu el que perds de la cosa. I aleshores dius, molt bé, he deixat de ser catòlic i per tant ja no em compten en les seves estadístiques i tal. És a dir, que en aquestes estadístiques de les dades del 2015, un 70% dels espanyols es confessen catòlics. Molt, però vaja. 15 no creients, 9,7 ateus, 2,3 practicants d'altres religions. Però els apòstates, que podrien ser ateus o no creients o què sigui, no consten. I quan se li demana a l'Església Catòlica que digui el número d'apòstates que hi ha, no el diuen. No els interessa. No sabem si són molts o pocs. Fins que no ho diguem nosaltres i ens ho facin posar a la declaració o a un registre. Però no consta, clar, amb ells no els interessa. I el CIS tampoc no fa la pregunta. Nosaltres el segon pas que volem fer és escriure el CIS i quan feu aquestes preguntes, aquesta enquesta, afegiu qui ha apostatat. Aquí veieu el percentatge de catòlics. És una dada molt esperançadora que cada vegada va baixant. Al principi és l'any 99 o 98 i mireu. És poc a poc però constant aquesta persona. És intel·ligent perquè ell compta com a deltes els batejats. Llavors, clar, per molt que tu facis després tot el procés, com ja t'han batejat, ell ja formes part del grup. Sempre acaba rebent la mateixa revista per molt papers que facis. Per això volem demanar per lo menos que a les enquestes surti reflexat que hi ha gent que fa tot aquest procés. Em sembla que ja estem. A veure, coses que podem fer a nivell individual. Aquí us explico una bogeria que vaig fer jo. Jo vivia al Pas del Rei, en una època, i vaig penjar la pancarta aquesta de Tarragona Baix, que la penjava cada divendres sant. Una qual cosa, apareixien aquestes fotos tan xules, tenen moltes històries, no? Això em va suposar, hi ha un article que he escrit a la revista Tarragona Profana, que sortirà el número següent, em sembla. Això va suposar que la gent truqués de baix i em digués poques soltades, o anònims a la bústia, o jo què sé. No, jo què sé, un nivell de tolerància molt baix, no? Hi ha una altra, aquesta també és preciosa, no? Que és la dolorosa, el sense pulcre i el darrere de Tarragona Laica. Jo suposo que això els hi hauria tocat els pebrots, però bueno, ells no els tocaven mig any assajant els seus timbals, o sigui que... I el morotisme també, aquí, els... Veus, allò que deia el morotisme, mireu els músculs dels paios. Sí. I ens fa d'aquesta. Sí, sí. I ja està, és una xerrada curta i tal, si teniu alguna pregunta que fer... Com està? Com està? Resumim, no? Hi ha dos passos, un és omplir aquest paper i ajuntar aquest paper amb el teu DNI i enviar el teu arquiv al punt registrat de Tarragona, perquè tu deus ser batejat per aquí, i esperar que et diguin alguna cosa. Si no et diuen res, al cap d'un mes, tornar a enviar un altre certificat dient, feu el favor de contestar. Pot contestar abans, però si no, jo, mira, casualment, vaig donar-me de baixa de Telefònica i de l'Església Catòlica. I va ser més ràpid Telefònica que l'Església Catòlica. És curiós, eh? I mira que Telefònica, l'Església Catòlica també és un bon... Via Crucis, també et dic. Però és això.
Si vols, després fem una part i t'expliquem els passos així. I en realitat no és això, s'ha de fer més cosa. Sí, has de comprovar que realment t'ho hagin apuntat, perquè ells no ho apunten. Eh? Sí. I hi ha pàgines web també que és això, demanen les dades i t'envien un certificat. Però no fas tot el procés. Llavors és com estrany, no sabem si són pàgines que el que volen és agafar les teves dades i tenir una setmana de catalans valen tants diners per saber una mica com va la cosa, però en veritat, per fer tot, si necessites la carta del... De la teva església. O sigui que, el procés segur és aquest. Hi ha moltes pàgines que fan moltes altres coses. Sí, fins i tot Ateus de Catalunya, que és una web, que existeix i funciona, però si tu omples aquest llançament, t'enviem el certificat d'apostasia. I t'enviem un paper dient, aquest senyor certifiquem que ha apostatat, però qui són ells? És a dir, és el bisbat que t'ha de dir que és el apostatat, perquè si no, no consta enlloc. Aquí tampoc fan que constis, però com a mínim, tu saps que quan te moris no hi ha cap capellà on entra. Teòricament no podríem entrar cap església. Però si no ho faran, són capaços de fer-ho. És gratuït, és gratuït. Totalment gratuït. El que tinc és que les primeres s'encarregaran de dir no, que ell no és d'aquests. Però... És gratuït i és lent. És lent, eh? A més, tu vas anar fent i ja està, i aquesta vegada no perdo la paciència. En el meu cas va ser ràpid i jo no sé si va ser paper mullat o no. I us vull preguntar, si ho voleu veure, no sé si això és un segell i ja està. I em queda d'anar a l'església, on vaig ser batejat. S'han rebut la vostra comunitat, la vostra gestió, la vostra gestió, els efectes també els estadístics. Ah, sí, t'han donat de baixa, però no t'ho especifiquen els cartons. Correcte. Però sí, sí. Sí? Sí. La vostra decisió és reconeguda. I la teva decisió era constatar, per tant, que els reconeixen la vostra gestió. A tots els efectes, també els estadístics. Però ho trobo una miqueta mullat, com una miqueta... Sí, nosaltres som més clars, és bé. S'han donat de baixa a la gestió catòlica. Sí, però tot i així, però amb això... no desesperem, perquè tampoc hi ha un número de registre a cap dels papers. No. O sigui, tot plegat és una mica que és de paper mullat. Correcte. Ells després... És com jo me sento. Realment he apostat o no? Sí, sí. Aquí no a Tarragona, a la mitja lluna, crec. Ah, vale. I és tant, Sant Joan. Vaig donar una fotocòpia, me la dic, sí, ja la veremos. No, ho has de veure. Presentem aquest llibre de nota marginal. Jo vaig demanar que posava cap de fotos i dic, puc fer foto d'això? Sí, cap problema. Vaig fer la foto. No, aniré demà. Sí. Que t'ho faré el llibre de festa. Demà és festa, sento de Madrid. La viu, eh? Demà ressuscita, no. Doncs fes l'últim pas i comprova-ho, sí. Sí, no ho diré. En realitat és una mica frustrant tot plegat, perquè no serveix de res. És a dir, diguéssim, és que ells cobren menys diners, perquè oficialment cobren diners pel número de catòlics espanyols. Correcte. Cobren menys diners perquè sou més apòstates. En realitat no. Els nostres diners corresponents els segueixen cobrant. Això no ho haurien de mirar, que no us... Clar. I això hauria de ser l'estat espanyol, en aquest cas, no? De dir, a veure, vostès van dir, qui vostè està aquí? Doncs mira, això no els hi donarem. Llavors no podíem fer una espècie de denúncia conjunta en el sentit de dir és que aquest document no és prou clar i no veig cap número de registre i anar a la protecció... Sí, l'estadística, les dades... Jo vull més clar que deixar de constar, perquè clar, si ho fan tan malament i vols a l'empresa li busquen les pessigolles i amb ells... Però ells no han de tenir cap registre de res ni números. No, mira, el seu llibre, tatxa... No, nosaltres, quan parlem del tema, a vegades, hauríem de crear una pàgina web on realment, ja que el CIS no ho fa, ja que el web no ho fa, ja que l'altre no ho fa, els que vam constatar els posar allà, mira, jo he constatat allà posar-nos tots, i fins i tot tothom qui vulgui, sense el nombre de registre, i juguem el mateix joc que juguen ells, que és, tu no ho tens registrat, posar-ho registrat, a la nostra pàgina web que ara surt un milió de persones i dintre la vida ens escolten. Són coses d'aquestes que coses que podem fer nosaltres que tenim pendents i que anem
i que anem fent perquè és una lluita lenta. Sí. I no surt més a compte que t'has comut, o... Això és un... No tens més ràpid. Però és una cosa que m'han fet. Continuem cobrant, m'han fet. Seguirem cobrant de tu. Seguirem cobrant de tu. Ells cobren en funció del número de... Concordat diu que cobren en funció del número de catòlics. I diu, és que hi ha 36 milions o 34 milions de batejats. I cobren en funció d'això. No, però... No diuen mentida, diuen batejats. Sí, esclar, però ja estic desbatejat com si n'haguessin. Sí, és com si qualsevol associació ho cobrés pel número d'associació que ha tingut al llarg de la seva història. Però com saps que t'ho fan realment a l'hora de donar les dades? Per molt que posi aquí, que t'ha donat de baixa. Tots els llocs saps que els seus dos registres, que un és a l'arquebisbat i l'altre és a les parròquies, els seus dos registres consta com que tu estàs donant de baixa. És l'únic que podem fer. I això com a mínim et garanteix que no t'enterraran cap allà. Per exemple. Ja ho sé, tanta flor perquè no està bé. No, sempre hi ha esperança, o sigui, la història recorre molt als llibres de l'Església, perquè són un gran registre de poblacions, de pestes, de malalties, llavors tard o d'hora algú alguna vegada començarà a mirar-se aquests llibres i dirà, ui, a partir de no sé quin any la gent comença a plantejar-se aquesta religió i comença a plantejar-se aquesta secta i aquesta... A lo millor tenim un tesor i guanya un dia un govern que diu venga, a partir d'aquí, i con efectos retractivos, nos devolveis todo lo que hemos dado. Ah, ja estarem, si no, amb la nostra nota. Però venga, per tot el món i per lo menys. Sí, exacte. Com ara, el millor és no batejar els fills. Ara com ara és no batejar els fills. O sigui, tots aquests que tenim fills, no els batejeu perquè si la culpa baixa. A tu vas ser fàcil i Tarragona, Ibis, no? Sí. I va ser ràpid, dius, no van convocar, no van cridar capítol. Va ser en un primer dia i em van dir que si no volia caminar amb la mà de Déu. I els vaig dir que no, que quería ir solo por la vida. Ah, quieres ir solo, entonces venga, vale. Però el van entrevistar? Sí, com ella també. Més lent. Vale. Sí, més lent. Més ràpid, vull dir, no em van fer el tour. Però bé, no? Aquesta ve demanar a la cara. Si ho feu, demanem el tour, no? Vaig esperar 20 minuts i vaig pensar, joder, mira, aquí sembla que... Perquè a Barcelona no et criden, diguéssim, jo no he vist cap cara de cap capellà. Jo que sí que això, potser. Sí que val la pena aquí a Tarragona tenir arguments. Per tant, no tinc per què. També t'he cridat, perquè no. Ah, sí, sí, perquè crec en mi, punt, i deixa'm en pau, i fora. Jo tinc una pregunta. A mi vol deixar ser padrina del meu fillol, tot i no haver estat confirmat. Si apostato, deixo de ser padrina. Per ell sí, pel teu fillol. No, ja. No sé què demanar la mort. Però per ell sí. No la vol, no la vol. Ja té el padrí. No la vol la part de tot. Jo també vaig ser padrí sense confirmar, per exemple. Em va deixar ser fent la primera deferència. Sí, com un favor, com un favor. Sí, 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 com un favor, també. I sóc padrina també, eh? No vols posar a vos, no està patejat. Exacte. Jo veig els negocis que no són batejats. Els negocis no han estat. Bueno, ja, però això és de cadascú... Però és un clau joc, també. És com un joc. Però què ho fes? És un clau joc. Bueno, més que res, la veritat. Jo quan em va tancar la porta del que m'hi va tancar, ostres, em vaig treure un nau, eh? A mi em dic més bé que dic, ostres, que bé. O sigui, ara ja no soc d'aquest grup. Eres un menos uno. Sí, i em vaig sentir bé i vaig pensar, ostres, que bé, ara ja puc dir mentides, que no passa res, ostres, és que estava amargada, que si no sé què, que no sé quan no ho parlava el pare, però bé, tenia una cosa, no, s'ha acabat. Sí, un llibre intern, i potser no serveix per res, però com a mínim, potser no participo d'això. Sí, i ja està, llavors des d'aleshores que... És veritat que veig les religions molt diferents de com les veia i des d'altres perspectives. I dius, ostres, no sé. Si ho fes d'una altra manera, potser inclús creuria, però si ho fan d'aquestes... Sí, sí, és un creatiu. I sobretot aquí a Tarragona, que hi ha una pàtina de l'Opus Dei, encara es fa més tremendo, si és que hi ha. Que sigui més tremendo. Això en què es tradueix? Molta gent diu, bueno, que sigui de l'Opus i de l'home... Bueno, que sigui de l'Opus ha implicat, per exemple, que tragués les escoltes dels caputxins,
l'Agrupament Alberna, que allà hi posés un grup de locos. Doncs ja hi ha. A la Rambla Vella hi ha la parròquia de Sant Francesc, em sembla que és, doncs també és de locos. Totes, sí, hi ha totes. Hi ha tots els grans que hi ha, hi ha de locos. Vull dir que, d'alguna manera, estan, saps, ocupant les parròquies habituals. Hi ha gent que anava a missa, perquè els catalans no havia d'allà, i surt i diu, aquesta parròquia no hi va, perquè són superfatxes. Sí, això fa molt de temps, ja que està passant algú, això fa molt de temps. Des que el Pujol està aquí, fa 12 anys, que és el que he vist a ell. Ah, però com que havia anat i com que no li agradava gens, clar, perquè havia anat als escoltes, allò que havia, quan feien allò que els guardaven allà, mentre estan els dissabtes. Sí, els escoltes. Sí, devien ser escoltes, i no li agradava, devia ser això. Bueno, els escoltes no són fora, l'Albert no s'agrada sense local. D'alguna manera, això és positiu. Perquè així més gent es dona compte de on està posat. Sí, sí. A vegades, el pitjor que hi ha és tenir un papa que sembla bona persona. Sí, sí. I llavors et dius, m'agrada bé el papa, no pot ser això, no? Sí, sí, sí. Però bé, aquí tenim la sort que el bisbe és de l'Opus. I no ho sé, diuen que no el tracta, jo no el conec, que no el tracta personal, que és encantador, simpàtic, que ho fa tot fàcil i que és... que tinc notits, diguéssim, diuen. Pregunta, no sé, potser no té cap importància. El símbol aquest que heu ficat d'aquesta A de l'apostasia, això té alguna... Sí, és el símbol dels ateus. És el castellà, i de fet, si veieu, A, T, O. Sí, símbol dels ateus. És posigermà del símbol de l'anarquista, però és dels ateus. Potser en català hauria de ser una U, no? Més aviat, però vaja. Això és una cosa. I després hi ha aquest altre símbol, que això, que sembla un bisbe, diguéssim, és un home peix. Això és ancestral, molt ancestral, el Mònic us explicarà. No tinc molta informació, perquè no tinc molt temps de... Però si passa la diapositiva, a darrere la diapositiva de verbs, veieu el... Ah, sí. L'home peix, diguéssim. No deixa de ser el mateix, el que ells van... que tots van fer bé. Aquest dibuixet... superantic, ja està, per exemple, mesopotàmiques, els esgrafiats egipcis també surt dibuixat i tal. Eren uns éssers que sortien de l'aigua i tenien... mitològic, no? Sí, uns éssers així una mica mitològics, tenien com poders, eren molt savis, eren molt considerats per les societats del moment i també tenien un rotllo així com una mica de beneir les coses i... vull dir que no són animals de pell, no? Llavors, clar, buscant i tal, la vam trobar i vam dir, doncs mira, el barret segueix sent el mateix. I el barret segueix sent el mateix. De peix. Sí, sí. Amb aquesta cua que porta així de peix i ells també, si seu, els hi baixa la cua per darrere. Sí, sí. Aquesta és de diumenge passat. Aquesta és de diumenge passat, no? Amb el danet. Bé, doncs que tornem a aquests guies, però no, és gros, diguéssim, la processó aquesta, que no m'ha encantat, però d'unidó. D'unidó perquè simbolitza i per un poc que s'ho planteja els que surten, que s'ho planteja. Sí. Bueno, és el que dèiem això, de fer les coses una mica sense pensar i plantejar-te, saps? El meu avi ho feia, un avi ho feia, un avi ho feia, no vas mai a missa, hi ha gent que no està ni batejada i surt a la professó i clar, hi ha molta gent, jo sí, no sé. Això separa una mica la part religiosa de la part de tradició, que tampoc ho trobo de malament. Sí, no, no, exacte. Però sí, sí, simbòlicament està allà. Però per mi és un carnaval, perquè molta gent no saps què és que fa. No sap què fa, va de peluqueria, jo crec que si tots anéssim la data adequada, molts no sortirien. Aquí bon mendigo i no sé. Perquè si no te sabeu que sóc jo, estic a... Tothom que vas justifica dient que és una tradició. És que va justificar i marcar la manera, però sempre com a d'ells, no són una tradició estimulada. Però és que a més és veritat, tu si dius, tota aquesta gent que són voluntaris que surten, és que no saben que l'Església cobra 11 milions d'euros. És que hauríem de cobrar per almenys 10 euros l'hora per caminar, saps? O sigui, esteu fent, esteu participant d'una festa que és seva i que això és un acte de publicitat, és a dir, no ens enganyem, és una manera de cartadetes i tots allà i després vinga i vinga a passejar i vinga a fer alguna cosa. Que segurament ancestralment ja es feien processos, és a dir, jo crec que quan arribava la primavera els pobles ho tenien, sortia de processó, de romeria, no sé, segur,
i que com tot l'Església Catòlica s'ho ha fet el seu... I Tarragona tenim el cas curiós de que Santa Tecla és el 23 de setembre. Pues, Octavi August va néixer el 23 de setembre i va morir el 19 d'agost, dia de Sant Magí. Aquí no estem celebrant una cosa catòlica, estem celebrant l'aniversari de l'emperador. I fa més de 2.700 anys que ho celebrem. Com aquestes tantes coses que ens van adaptar. Com els vestits, com les... I fins i tot les processons, que haurien ser cants a la primavera i el Pasqua. El Pasqua que no és cristià, vull dir que no ho veiem, no seré més religiós, no? Bueno... I propietats, teniu dades de quantes propietats tenen? Jo he fet un exercici de la paraula, no sé. I he fet un mapa de la paraula i he pintat en verd el que és de l'Església. És una tercera part de la paraula de l'Església. Feu un exercici, un mapa i pinteu en verd el que vosaltres intuïu que és seu. Seminari, no sé què, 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 pisos que no sabem, que cobren lloguer i que no paguen cap impost, clar, i hi ha senyores i senyors grans que es moren. I els donen temps. Sí, sí, sí. O el que ballava allà els tres últims dies en convents. Una firma ràpida. I de tot això no paguen nada. Res. I que realment tenen molt, i aquí també tenen molt de poder. Els cares van recobrar. És que són així. Sí, sí. I el trist és que les autoritats també és fàcil, no? Perquè, hòstia, són socialistes, no? Sí, sí. Vull dir, es parlaria d'ells que, com a mínim, el requeset, el Jairo Requeset, com a mínim no sortia. Sí, sí. El primer alcalde de socialista. Sí, clar. No sortia. I, en canvi, el d'ara, clar, és que és cristià de TSE, que dic jo. Jo veig la guitarra. El rei Estero és d'aquesta branca. Home, van cantar una de Unió, no? La que està en número 2 socialista de la Unió de Xica. Sí, i és president de la cofradia de la Universitat de les Coses de Semana Santa. Bueno, el flamant regidor de Cultura, Josep Maria Prats, és fill. Molt bé. Tinc director de la Salle. Professor meu de... Al despatx, he posat una creu així, a la paret. I damunt la taula té tres sants així. Aquests de plàstic de Xina. Al despatx. Una mare de Déu i dos sants. No sé qui som. Això és més de cultura, ja entres a cuina mig. Sí, sí, sí. Sí, fa i bé. Després, si t'explica la biografia, per exemple, ahir va entrar a la Salle, al cap d'un any ja es va suspendre el carnaval de la Salle i fa molt de gent. Aquesta és una regió de cultura, actual. Que deu ser l'únic càrrec d'Unió que tenen a Catalunya, no? L'únic sou que es compra d'Unió és a Catalunya. Que t'ho ha de pagar el preu. Bueno, és que sí, esclar. És tu, Tarragona, però això està bé que hi hagi actes com aquest encara que sí. Perquè com a mínim estàs dient, bueno, és que no som tots el mateix color, no? Una mica també per això per cas, per ja la pancar-se jo, perquè el dos punts de ser més enganyat o no? Hi ha algú aquí que és diferent, no? Sí, jo ho hem de dir, i ho hem de parlar, sobretot amb sopars i dinars, i normalment sempre tirem una mica cap a la part de Déu i la part més teològica, i a mi per això m'agrada explicar la part dels números, perquè és que si estem atacant a la Rita Valenciana, tot el PP, totes les targetes Black, o sigui, ve d'aquí, si és que ve d'ells, ells estan curant, no declaren res, no tenen hisenda, no tenen... Llavors, clar, normalment les dretes, tots són supercatòlics, però què fan? O sigui, que allò de fora lo que vieres, és que no hi ha més. Llavors, clar, descarregem contra Bàquia, òbviament que s'ha de descarregar contra Bàquia, només faltaria. Però és que clar, el mal està aquí, són ells els primers, cada vegada que t'ho fa un nom, cada vegada que t'has a visitar l'església, la catedral de Barcelona, que em paga 5 euros. Ah, sí? 5 euros per entrar aquí encara. I una cua. No ho fa tants anys que no hi vaig. I una cua. I cua, i tot això, res, no vaig pagar res. I m'agradem els diners. Ara vols turista? Bueno, ella va ficar sempre els estats. Efectivament, efectivament. O sigui, llavors que, bueno, és igual, tu fes el que vulguis, la relació que vulguis, però oi que estem atacant a tots aquests? Atacar amb ells també, i a més que sigui per l'economia. I la Sagrada Família també, eh? Home, s'ha de fer-ho. La família que són 12 o 15, eh? Sí, és un dinero. Però a l'hora de missa pots entrar gratis. Ah,
Ah, sí, jo no he anat. Jo no he anat. No, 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 diga, diga. Ara tens una cosa de menjar la mesa. Ja pagues un preu. Sí. Ens fan pagar, i més a més l'Ajuntament, com a mínim un any, 400.000 euros per restaurar l'obra. Sense poder ni opinar el poble, això. Sí, sí. No és un crim. Com tu. Van ser els sempre socialistes. És molt fort, endeutant-nos d'aquesta manera tan bàrbara. Encara més, Alba. Jo vam descobrir que de la partida de cultura s'agafaven diners i es pagaven reparacions a la parròquia de Sant Miquel, dels Ossos, no sé què, la paret que cau de la parròquia de Sant Miquel. Els diners de cultura, vull dir, aquesta ciutat que ja està famada de cultura, no és malta que els nostres diners vagin a pagar això. Doncs això va anar pel que Fèlix va més tenir. Tota la taula. Dius, hosti, puta. Perquè he tingut oportunitat de dir-li la cara. Per què això? És que jo soc creient, em va dir, no contestar. Tu, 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 Sí, sí. Bueno, ya en educació es cosa de subvenciones de tal vez, ya. De dir des de que es van cap a... O sigui, Laura i el... Sí, ja sé, sí. Així és, no és públic. Bueno, és que, de fet, la també flamant consellera d'ensenyament de Reus, Meritxell Ruiz, de Reus, ex-Unió, que és alumna de Laura. I orgullosa. I orgullosa, perquè va escriure el llibre de registre de Laura, que ell té els seus valors, els havia tret d'aquí, no sé què. I aquesta és la que ha de veure l'ensenyament de tot que no ho ha de fer. Bueno, el concordat que fa molts que hem parlat al principi, el govern està obligat a tenir a totes les escoles l'educació religiosa. Hi ha un moment que ens canvia, no sé si és l'any anterior o l'any abans, que posa puguin escollir, però que hi hagi opció. I és obligació que el professor de religió formi part del Consell d'Escola. Exacte, i formen part, imagina't tu, si tot el teu fill no és catòlic, per què un professor catòlic ha de determinar la seva cosa? I que realment d'un col·legi públic, eh? Sí, sí, sí. Realment encara és massa hegemònica i encara, diguéssim, ens han de semblar molt a Europa. És a dir, els catòlics han de pagar per ser... Cadascú s'ha de pagar les seves proves. Sí, clar. És veritat. Vull dir, per què hem de pagar les proves als altres? Cadascú paga les seves. I això hauria de ser el mateix. I per què nosaltres avui estem pagant la desfilada? Perquè la paguem. Perquè l'Ajuntament no sé quants milions destina el que té de pagar. O és que això... Jo dic que és ciutat, no sé, aquí. Perquè l'any és material. No, diu que és patrimoni, material de l'augmentat, per això. Sí, que desfilen un dia. Clar, ja està dos mesos. A les hores estava passejant, també. Sí, sí. Però que ho he vist. Sí, sí. Bé, moltes gràcies a tu. Gràcies. Si voleu, m'ho posaré. Gràcies.